Sara. I el Daniel. Ja han arribat, ja han arribat. Calma, nens, deixeu-me obrir la porta. Benvinguts. Benvinguts. Passeu, és casa vostra. Vine, Sara, t'ensenyarem tot. Pare, pare, sabies que en revendre té un tigre petit que sembla un gat gros? Pare, sabies que a l'Índia hi ha més déus que persones?